Més d'1.700.000 euros són els diners que l'Ajuntament rebrà del FEOS, el Fons Estatal d'Ocupació i Sostenibilitat Local. Aquests diners s'invertiran en 9 projectes. A la reforma del mercat municipal s'hi destinaran més de 450.000 euros que serviran per substituir la coberta i millorar les instal·lacions i l'accessibilitat. Per rehabilitar la façana i crear un nou accés al Patronat Municipal d'Esports s'invertiran poc més de 400.000 euros. Més de 250.000 euros es gastaran en els serveis de neteja de les escoles de primària de Cardedeu. A les escoles i instituts també s'invertiran 200.000 euros per connectar-los via WiMAX i fibra òptica. I també es destinaran 90.000 euros en un equip de suport per la millora educativa. La renovació del clavegueram del carrer Alcoll tindrà un cost de gairebé 170.000 euros. El condicionament de la Font dels Oms com a espai d'educació ambiental s'emportarà gairebé 60.000 euros del FEOS. També es destinaran més de 50.000 euros a treure barreres arquitectòniques de la planta baixa de Vilapaquita. I finalment, també s'invertiran prop de 50.000 euros del Fons Estatal d'Ocupació i Sostenibilitat Local en la millora de l'aïllament tèrmic del casal de la gent gran amb el canvi de fusteries exteriors i persianes.